Bueno, pues la filosofia del Citrus és molt, entre cometes, molt fàcil, perquè aquí l'únic que busquem és que la gent vingui a casa, mengi bé, vega bé i que repeteixi moltes vegades, no? Llavors ens centrem sobretot en una cuina molt confortable, molt amable, i per aconseguir això que treballem sobretot els productes de les llotges d'aquí del territori i sobretot la reinterpretació de plats tradicionals que ja de per si funcionen, porten funcionant molts anys i que simplement nosaltres ens recolzem amb ells per a actualitzar-los o revisar-los una mica i portar-los una miqueta com entenem nosaltres aquesta recepta tradicional. Al Citrus, d'una manera orgànica, anem a dir, estem treballant pràcticament sense cap tipus d'obligació moral. Treballem 80, 85 o fins i tot un 90 de productes de proximitat. Per què? Perquè, òbviament, quan comencem a treballar un arròs, com és el cas d'avui, no? Jo que soc valencià, per mi el fàcil seria treballar un arròs de València perquè és el producte que porto treballant tota la vida, no? Però quan aterres aquí a Terres de l'Ebre, la meva visió sempre ha sigut treballar el millor producte i sempre, si pot ser de prop del restaurant, òbviament millor, no? Però sobretot el millor producte. Aquí va entrar el molí de Raffelet. I per què treballem molí de Raffelet i no treballem un altre arròs d'aquí del territori? Molt fàcil per les persones que estan detrás, per Rafael i per la Teresa, perquè quan van començar a treballar vaig parlar amb molts molins d'aquí del territori, però moltes vegades m'he donat compte que faltava aquella persona detrás del projecte, no? Que no fos un comercial el que va vindre a casa, sinó que el Rafael i la Teresa van ser que van vindre a casa, se van preocupar, que necessitàvem i ens van ensenyar el molí, sobretot. I jo crec que això és el més important. Òbviament, treballar en productes de proximitat, però sobretot amb productors de proximitat i amb persones que estan detrás d'aquests projectes. Bueno, nosaltres aquí a Citrus treballem sobretot peix i marisc, a banda de les verdures, llavors durant tot l'any pots trobar un ventall d'aquests productes prou gran, no? Depèn de l'època de l'any que vinguis, els plats que estem treballant en aquest moment. Llavors depèn de per cada elaboració final treballem un producte diferent, no? Aquí a Citrus, anem a dir, ho veureu ara, treballem un arròs el qual diguem que nosaltres manipulem molt, no? Llavors aquí busquem sempre un arròs que ens aguanti la sobrecocció i que després el gra no tingui tanta importància en l'absorció de sabors, bàsicament perquè al final, com veureu, és molt protagonista el suc que envolta aquest gra, no? Llavors, depèn de cada resultat final, busquem un tipus d'arròs, una varietat d'arròs. Jo me dedico a la cuina perquè al final jo crec que un cuiner o un hosteler el que dona és honestitat i sobretot estima, que la senten a casa vostra i al final una persona que cuina, una persona que té un client, el que fa és donar el més important, no? Ser anfitrión i donar una miqueta d'estima i cuidar el client que ve a casa, no? Anem a dir. Citrus és un restaurant que se té que vindre a menjar bé, vega bé i s'ho passa bé.